Sostre Cívic som una entitat amb més de 600 socis i sòcies. Promovem habitatge cooperatiu en règim de soci d'ús, una proposta cooperativa d'habitatge i consum inspirada en diferents models d'habitatge col·lectiu a nivell internacional. Promovem formes d'accés i tinença a l'habitatge alternatives al lloguer i la compra, basades en la propietat i la gestió col·lectiva, la no especulació, fer un habitatge assequible, el suport mutu i també l'autoorganització, la sostenibilitat, l'arrelament territorial i el foment del mercat social i l'economia solidària. L'edifici de Princesa 49 és un edifici cedit per l'Ajuntament de Barcelona, en cessió d'ús durant 75 anys a la cooperativa Sostre Cívic, a condició de que nosaltres rehabilitem l'edifici. Amb aquest projecte volem fer un pas endavant per contribuir a la transició energètica. Les obres de rehabilitació de Princesa 49 han estat una oportunitat per a plantejar diverses actuacions per a que l'edifici sigui un model de rehabilitació energètica pel sector i també per a les persones usuàries, que en puguin prendre consciència i control dels seus consums del dia a dia. El projecte de rehabilitació de l'edifici porta a terme per una banda solucions passives per a la reducció de consums i per altres solucions actives comunitàries per a la generació d'energia. En el marc d'aquest projecte ens presentem a la iniciativa Germinador Social per dur a terme 3 actuacions. Aconseguir la instal·lació d'un comptador elèctric únic i l'agrupació de consums dels diferents habitatges de l'edifici, la implementació de mesures de seguiment i anàlisi dels consums energètics que permetin capacitar les usuàries de fer-ne un major control i, per últim, la instal·lació fotovoltaica comunitària per dur a terme un autoconsum compartit. Aquestes actuacions les durem a terme en intercooperació amb les cooperatives Alrigelles i Munt. Volem viure d'una altra manera i promoure un ús diferent de l'energia. Han de buscar solucions col·lectives per resoldre els problemes col·lectius.